Doctor Fraus, oi? La veritat és que tenia moltíssimes ganes de venir. Tothom me n'ha parlat moltíssim. Perquè això és el doctor Robert o és el carrer doctor Robert? La veritat és que això m'ha causat molta confusió. No sabia cap on havia d'anar. Un moment. Tu aquí, què veus? Què veig? Són les 5 del matí. Què veig? Que tot està enfosquit. Què veig? No crec que el que m'ensenyes se'm vacila, se'm menysprea, es que injustès. Què veig? Què veig? Preparo el material. Què veig? Per què he estudiat tant? Què veig? 5 anys de carrera, 2 de màster aplicat en neurociències, que estic boja, què més haig de demostrar? Què veig? Després d'aquests esforços, la meva recompensa, una vida de merda que es presenta al meu davant. Factures s'acumulen i tu em psicoanalitzes i la meva autoestima es desmunta per segons. Una punyetera fregona.